Hem pujat al nou mirador de la Torre Glòries de Barcelona, vistes 360 graus de la ciutat, i us expliquem un tip si el voleu visitar i sou de fora de la ciutat. És el gratacel de Jean Nouvel i ara tothom pot saber com és per dins. Pugem al pis número 30, 125 metres d'alçada. Des d'aquí es divisa des de Collserola al mar, al Montseny i la costa del Maresme. Però és que hi ha una doble experiència. Això és una escultura suspesa i s'hi pot passejar per dins. Si després de la visita us entra gana, us recomanem el restaurant Sumo al centre comercial Glòries. Entre setmana hi ha un bufet lliure sense límits per 15 euros amb 50, beguda a banda, i 20 euros els caps de setmana i festius. Podreu menjar tot el que vulgueu, però us ho heu d'acabar. I tot això mentre deixem el cotxe aparcat a 2 cantonades de la Torre Glòries. És un dels millors aparcaments de la zona, places enormes i per 1 euro amb 95 euros l'hora. Les portes s'obren amb Bluetooth de l'APP gratuïta Wismar Park, on us donaran 5 euros de regal si us registreu amb el codi El món ens espera.